Cultura Animi, un espai per parlar de cultura, amb Jaume Pros. El romànic i el gòtic són dos estils fonamentals de l'edat mitjana. Els trobem en la pintura, l'escultura i, sobretot, en l'arquitectura. En aquest vídeo ens centrarem en l'arquitectura monumental. Abans de comparar-los, cal tenir present una idea bàsica. El romànic no és una evolució del gòtic. Són estils diferents que responen a contextos històrics i socials diferents. El romànic es desenvolupa principalment entre els segles X i XII, el gòtic entre els segles XIII i XV. Durant un temps, tots dos estils van conviure, com es pot veure al monestir de Santes Creus. El romànic és un estil essencialment rural. El trobem al camp i a la muntanya, vinculat al món monàstic i feudal. El gòtic, en canvi, és un estil urbà, associat al creixement de les ciutats i a la nova burgesia. Pel que fa a la funció, tots dos estils tenen una forta arrel religiosa. Tanmateix, el romànic es concentra sobretot en esglésies i monestirs. El gòtic s'estén també a l'arquitectura civil i construeix grans catedrals. L'espai romànic transmet sensació de solidesa i recolliment. Els murs són gruixuts i la llum escassa. L'arquitectura gòtica, en canvi, busca alçada i lluminositat, amb grans vitralls de colors. Els elements constructius són molt reveladors. El romànic utilitza arcs de mig punt i voltes de canó. El gòtic introdueix arcs apuntats i voltes de creueria que permeten edificis més alts i lleugers. Per distingir el romànic del gòtic, cal observar quan es va construir l'edifici, on s'aixeca, quina funció tenia, com és l'espai interior i quins arcs i voltes utilitza. Entendre aquestes diferències ens permet no només identificar un estil arquitectònic, sinó també comprendre millor la societat i la mentalitat que el van fer possible.